Bé, i ara parlarem amb una persona d'un reconegut prestigi en el nostre país i amb moltes facetes variades a la seva vida que la fan tot un personatge molt enriquidor. Llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, màster en Sexualitat Humana i diplomat en Sexologia Clínica. Estem parlant d'Antoni Bolinches. Hola, Antoni, bona nit. Bona nit, encantat d'estar amb vosaltres, per compartir les finestres, les piràmides... Els picos i les piràmides. I els picos. No em preguntis d'on surt el nom perquè és un secret. Ah, però la veritat quina és? Que trigaries fins a les 12 del vespre per explicar-ho bé. Sí, i no ho hem explicat a ningú, per això. No ho he explicat a ningú. Escolta'm, primer de tot, estàs satisfet amb com t'ha transcorregut la teva vida des de que vas començar de botones al Banc de Vizcaya? Dic satisfet, no feliç. I ens expliques després quines diferències hi ha entre satisfacció i felicitat. De quantes setmanes disposem? Molt bona aquesta, Precisament el meu segon llibre porta per títol La felicitat personal. Clar, puc fer una definició operativa del concepte. La felicitat, tal com jo l'entenc com psicòleg humanista, és la conjunció de que les coses et vagin prou bé en dos àmbits. L'amor harmònic i la realització personal. De fet, tots els meus llibres van d'aquests dos temes. Aleshores, quan tu canalitzes productivament les teves capacitats i la teva intel·ligència, aleshores tens realització personal. Expresses amb el que fas part essencial del que ets. I quan tens parelles harmòniques, aleshores tens amor harmònic. Bé, una persona que s'ha treballat a si mateixa, ha resolt les seves contradiccions, té una base sobre la que caminar per la vida sobre aquestes dues cames. Amor harmònic i realització personal. Però per això has de crear la base, i la base és resoldre les contradiccions. I això ho explico a través de la meva teoria de la seguretat personal, que és la base d'un altre llibre, que és El secret de l'autoestima. Tots els llibres que has fet, ara fora de continuació de la pregunta que anava a fer, tenen tots una continuació? Hi ha un ordre? És a dir, un ordre amb el sentit de que primer fas un i el segon no tindria sentit sense el primer, el tercer no tindria sentit sense el segon, i el quart? Sí. És així. De fet, ara mirant en perspectiva la meva obra, ja són 10 assajos de psicologia pràctica i 3 llibres d'aforismes o pensaments que són idees força, que també tenen una utilitat de coneixement o de teràpia. Sí, de fet, el meu primer llibre va ser El canvi psicològic i tots els altres no és més que un aprofundiment i una especialització de cada un dels àmbits del que jo vaig aprendre a la universitat. Al primer llibre explico el que vaig aprendre a la universitat i tots els altres el que he après de la vida i dels meus clients. Jo sóc dels que crec que ningú sap tant com tots plegats, per això m'agrada que estigueu aquí els tres, no només tu, Abel, amb aquesta veu radiofònica, que deies tu. Clar, jo recordo haver vingut aquí fa molts anys quan el Toni Guerrero, en pau descansi, tenia aquí un programa i després amb altres col·laboradors i persones que segueixen col·laborant a la ràdio. La ràdio és un acompanyament de la consciència, ajuda a interioritzar. Qui escolta la ràdio mai està sol, per això sempre que demanen col·laborar, i també per fidelitat als meus orígens. Ara que dic això, el meu primer, podríem dir, experiència de col·laborar en ràdio va ser precisament, me la va fer, perquè la primera, igual que te'n recordes de la primera nòvia, te'n recordes de la primera entrevista, me la va fer precisament sobre el meu llibre, El canvi psicològic, i me la va fer el Toni Guerrero. Jo tenia 40 anys, en tinc 76, vull dir que han passat 36 anys des que vaig escriure el meu primer llibre. Creus que la ràdio, ara fora també de context i parlant sobre això,
Creus que la ràdio té un futur? Té futur? I tant. És un acompanyament que no requereix la teva atenció visual i que, per tant, optimitza la teva atenció auditiva. I això és una peculiaritat. O sigui, la tele t'esclavissa a tu estàs al seu servei, perquè l'has d'estar mirant. En canvi, la ràdio l'escoltes tu, ella està al teu servei. Sí. Per això no morirà mai la ràdio. Altra cosa és quina ràdio fem i quina televisió fem. Per això estic a aquest programa i no estic en uns altres. O sigui, un procura seleccionar en funció del tipus de programa que demana la col·laboració. Jo respecte a el que deies dels llibres, suposo que és lògic que sigui així, però a mesura que vas escrivint, vas madurant, vas adquirint més experiència, i diríem que cada llibre deu recollir una experiència vital teva personal i professional que deu anar enriquint. És a dir, que és acumulatiu. Deu haver-hi un moment que quan escrius l'últim llibre que tens que escriure, dius, és que deu ser ja no sé si el súmum. El súmum, pues sí. que deu recollir a la millor hasta tot el que has escrit abans, inclús hasta polint-ho una mica més. És així? Ramon, em sembla una aportació interessantíssima. És així. Arriba un punt on pot ser que et degradis. I això és el que hem de vigilar les persones a partir de certa edat. Fins ara m'ha passat, com dius tu. Cada llibre és una ampliació, una optimització, un aprofundiment dels coneixements que jo tinc el triple blagatge de ser escriptor, de ser conferenciant, de ser professor de postgrau de la universitat i de ser terapeuta, clar. Aleshores, tinc una font d'informació fiable que, filtrada pel coneixement i l'experiència, et permet optimitzar la teva obra. De fet, va ser abans d'ahir em feien, ara que està de moda això, el podcast, no? I com t'agradaria que recordés la història de la cultura o de la ciència? Em va sortir dir que com un innovador terapèutic. He creat un model terapèutic, això no ho havia fet ningú a Espanya fins ara, i és un sistema que funciona i que ajuda a les persones i que, per tant, adequadament interioritzat per les noves generacions, tant d'Espanya com d'Estats Units i Iberoamèrica, està tenint una projecció. Per mi això és una satisfacció. I els meus llibres, Ramon, d'acord amb el que tu dius, els he escrit, jo diria, a partir dels 60 anys. Els meus llibres són els meus últims llibres. Ara, quan començaré a degradar-me i en lloc de sumar, restar? L'altre dia parlava amb el meu cardiòleg, que té la meva edat, i a vegades parlem de jubilació. Clar, jo tinc 76 anys, però segueixo treballant. Per què? Perquè faig el que m'agrada, em sento realitzat, la meva feina contribueix a la meva felicitat. Parlàvem amb el cardiòleg, i tu quan et jubiles? Diu, ja em jubilaran els meus clients. I és veritat. Quan la gent vegi que jo ja no estic en condicions de poder prestar un servei útil per ells, suposo que deixaran de visitar-me. Però quasi m'agradaria donar-me'n jo abans. Saber retirar-se a temps. Sí, exacte. Costa una mica, Aquest I és hi ha el molts gran professionals de l'esport i de moltes coses És el gran repte. que no saben el moment. Clar, el problema de l'autònom és que tu manes sobre tu mateix. I aleshores, clar, li trobes una rendibilitat amb el que fas. Clar, si jugues amb el Barça, encara que siguis el Cruyff o el Kubala o el Messi, algun dia algú a l'entrenador li diu, escolta, ja no et renovem. Però quan un treballa per si mateix, és encara aquest repte de parlar amb un mateix i autoanalitzar-se, autocriticar-se, per prendre consciència quan està perdent facultats. És una de les proves més dures, però alhora que possibiliten una prova de foc per detectar la maduresa personal. Jo dic que la màxima maduresa personal és acceptar que la vida té final. Bé, hi ha una maduresa prèvia.
acceptar quan ja no estàs en condicions de prestar els teus serveis amb la diligència i l'eficàcia adequada. També és cert que amb els anys perdem facultats, però guanyem magisteri, guanyem experiència, i hauríem de trobar un punt on, sense perdre massa a l'oremus, mantinguem l'oratòria. Aquesta seria la qüestió. Però ara que has parlat sobre el Cruyff, i això... abans estàvem parlant aquí sobre el Cruyff i sobre els jugadors de futbol, el Kubal i tal. Ara que parlaves aquí d'això de que amb els jugadors de futbol els jubilen, amb el Cruyff va haver-hi una anècdota que quan jugava amb l'Ajax, el president li va dir: tenim que prescindir dels teus serveis perquè ja no vas, perquè ja no serveixes. El Cruyff mateix va dir: ah, sí, em feu això? I vaig se'n va al Feyenoord. I vaig se'n va al Feyenoord. I va guanyar una lliga i tal. Vull dir que encara hi ha algú que encara, si li diuen tu ja no serveixes, encara et surt el caràcter i dius: doncs no senyor, encara sóc jo Sí, hem de saber retirar-nos a temps. Costa més amb un esportista, perquè, clar, mentalment, com deies tu molt bé, Ramon, hi ha tot un bagatge experiencial que t'enriqueix, però clar, des d'un punt de vista físic, la tècnica per d'un cert moment no n'hi ha prou. Ja que parlem de futbol, quan hauríem de saber que ens hem de retirar? Bé, els dos ídols de la meva generació eren el Kubala i el Di Stefano. I els dos van acabar sent alhora entrenadors i jugadors als últims anys de la seva vida. La pregunta és, els hi va costar acceptar que ja no podien ser jugadors, i van ser jugadors i alhora entrenadors. I suposo que en un any o dos se'n van adonar que havien de ser ja només entrenadors. Però això és una transició bastant moderada. És el que anava a dir. Tu estàs a l'élite i d'un dia per l'altre dius: deixo d'estar, de sentir aplaudiments. Terrible. De que no em facin entrevistes al diari i dius tal. En canvi, dius, al final, el gossanillo d'anar al camp i tocar la pilota, jo penso que això és fantàstic. El que van fer, per mi, sota el meu punt de vista, un dels temes que jo treballo en consulta i també amb els llibres, encara que no n'he dedicat específicament cap a la neurosi de l'èxit, sí que ho parlo amb altres llibres meus. L'èxit ha fet fracassar molta gent, deia Adams. I tota persona que té èxit té dos riscs per neurotitzar-se, que és quan té l'èxit i quan l'èxit el deixa amb ell. I aquest segon moment és el pitjor de tots. Sí. A veure, tenim una pregunta d'un espectador que ens ha fet aquí en el correu, que és el Jordi de l'Eixample Esquerra. I ens diu, pregunta-li, sisplau, amb l'Antoni, ens diu: tothom, suposo que deu ser per experiència, Jordi, si ens estàs escoltant ens pots trucar, tothom en algun moment o altre de la nostra vida s'ha pensat o hem pensat enviar-ho tot a la merda? Sí. I anar a viure sol? Sí, tots ho hem pensat i tots ho hem repensat i pocs ho hem fet. I pocs ho hem fet, no? Mira, la diferència entre una persona madura i una persona neuròtica no és amb el que pensa, és amb el que fa. Pensaments dolents els tenim tots. El problema és quan el mal pensament es converteix en una mala acció, i això serveix pels comportaments neuròtics o pels comportaments delictius. La meitat dels meus llibres són sobre problemes de parella. Hi ha persones que tenen mala consciència i em diuen: no, és que a vegades em sento malament perquè penso que si se'm morís la meva dona o si em morís el meu marit se m'arreglarien els problemes. I dic, mira, si tothom que ha pensat que se li mori el marit o se li mori la dona, per haver-ho pensat, ho hagués provocat, la raça humana ja no existiria. O sigui, altra cosa és que aquesta mateixa persona que té un mal pensament, saps què farà a l'hora de la veritat? Ajudarà a la seva parella. Perquè una cosa és el que pensa el nostre nen, que es vol deslliurar dels problemes, i l'altra és el que fa el nostre adult autoconscient, que sap el que és correcte i què és incorrecte. I a la mateixa dona que podries desitjar que es morís, doncs l'ajudes quan ho necessita. Antonio, perdona, és que jo ara vaig a parlar d'un esperit del que jo penso personalment, que suposo que si ho penso jo,
tinc la sensació de que acceptar el que deies abans, que ens fem grans, acceptar que hi ha un moment que es para, acceptar la mort, És el gran treballar-ho, és a dir, parlar-ho. Inclús amb la parella. Jo estic casat, gràcies a Déu, ben casat des de fa 40 i pico d'anys, i fa un temps que amb la meva parella parlem de la mort i què passa si falta un primer o si falta l'altre i una sèrie de coses. Tot això és correcte o és començar a patir abans d'hora? Tot depèn de com es parli, per com tu t'expresses. I el poc que hem parlat, jo crec que tu estàs fent de manera adaptativa, ponderada i realista. L'única certesa de la vida és que acaba. I el gran repte de la vida és preparar-se per la seva finitud. Aleshores, tal com ho estàs dient, de manera adaptativa i reflexiva, i fer una previsió d'aquest gran trànsit cap a al més enllà, que no sabem en què consistirà, en el teu cas i tal com ho planteges, ho veig com una conducta realista i adaptativa, perquè per expectativa de mida, tots els que tenim la nostra edat, 70 i pico d'anys, podem viure 10 anys, però també hem de viure amb dignitat. I aquí és on, evidentment, estimar la nostra família és també una manera de preparar-la per la nostra absència. I que ells ens estimin a nosaltres és acceptar que això pot succeir. Ara, és cert que en casos com el teu, per molt que et preparis, quan són molts anys i la parella estan harmonitzats, encara que totes les parelles han tingut problemes i precisament cada vegada que superes un problema quedes enfortit com parella i millorat com persona, el gran repte, la gran prova serà com el que es quedi podrà conservar un record nostàlgic alhora positiu de la persona que ha perdut, perquè segons a quina edat hi ha persones que ja renuncien a la vida i es volen reunir a l'altre món amb la parella que acaben de perdre. Tenen una depressió i algunes d'elles es deixen morir. Tot depèn de l'edat en què ens passi i dels al·licients vitals que puguem tenir. Si la parella porta molts anys i estan bé i els dos tenen més de 80 anys, costa molt viure en singular. Antonio, ets el creador del mètode de teràpia vital i un dels teus decàlegs d'aquest sistema és, a veure si ho dic bé, no hay crecimiento sin sufrimiento. A veure, això passa amb molts temes de les nostres vides. Normalment, quan tenim que créixer amb alguna cosa, patim sempre. Això. Però no podríem créixer sense patir? Què fa que haguem de patir tant? Mira, si et sembla, farem una reflexió prèvia a l'inrevés i direm, el que sí podem és patir sense créixer. Aquest és el problema. Que això és el més negatiu que pot haver-hi. Que la majoria pateixen i no creixen. Perquè un no creix perquè pateix, sinó creix si aprèn del que pateix. Jo no defenso el patiment. El que dic és que el patiment ben assimilat és la millor ocasió que té l'ésser humà per l'autocrítica i l'automillorament. Però, evidentment, jo no defenso anar a fer caps de setmana de patiment. O sigui, no dic, escolta, que curs de patiment intensiu. No, si el patiment arriba quan tens una malaltia, quan et deixa la parella, quan tens un problema amb el fill, amb la feina, amb els amics, amb l'economia. Sí. Ara, el tema és què falla amb això que ens succeeix. Per això Huxley deia, l'experiència no és allò que et succeeix, l'experiència és allò que tu fas amb el que et succeeix. Jo, d'una experiència vital negativa, puc treure una lliçó positiva. Però, clar, he de saber positivar. I per això vaig crear el concepte. La teràpia vital té 260 definicions operatives pròpies. Una d'elles és el patiment productiu. Sí. El patiment productiu, que és aquella manera de patir, que per patir d'aquella manera deixes de patir perquè aprens del que pateixes. Si la meva primera dona em deixa i jo dic que és culpa d'ella, jo no aprenc res.
I la segona és molt probable que em deixi. Si quan em deixa la segona dic quina mala sort he tingut amb les dones, pues, la tercera també em deixarà. I després seré un neuròtic de l'amor. Ara, si la meva primera dona em deixa i li pregunto, xata, per què em deixes? I en lloc de criticar-la amb ella, em critico allò. Pues la segona parella ja no em deixarà per la mateixa cosa. Em deixarà per una altra, però si aprenc de la segona, de fet, amb el meu llibre Amor al segon intent, mig en sèrio, mig en broma, Amor al segon intent. dic, escolta, si després de que et deixi la segona parella no encertes a la No tercera, he nacido para esto, vamos. ves corrents a comprar el llibre, perquè... Et faig una pregunta tirant cap enrere. Però no podria ser realment que quan un talla amb una parella realment tu estàs convençut i ho creus que és culpa de l'altre? No podria ser que fos culpa de l'altre i que per molt que hi donguis voltes no trauràs cap cosa... Abel, la culpa pot ser de l'altre, però la solució només pot ser nostra. I a més, la culpa ens immobilitza. Jo prefereixo parlar de responsabilitat. La responsabilitat ens activa. Si jo et dic a tu que la culpa és teva, jo no em critico. Però si dic, escolta, jo tinc alguna responsabilitat amb això que està passant entre els dos, i jo em critico a mi, serà vàlid pels dos. Perquè criticar els altres no ens millora a nosaltres. El que ens millora a nosaltres és l'autocrítica. No la crítica masoquista de culpabilitzar-me tot, sinó de fer un bon diàleg i veure, parlo amb mi mateix, parlo amb tu, ja he dit, ningú sap tant com tots plegats, tu em dones el teu punt de vista, jo et dono el meu, i si tu veus que jo m'autocritico, saps què faràs? Tu també t'autocriticaràs. Jo, des que vaig escriure el primer llibre, El canvi psicològic, hi havia 5 consells per millorar les relacions interpersonals, i un d'ells va cridar l'atenció, perquè deia, pedir perdón aun teniendo razón. I això jo ho he aplicat des de, abans d'escriure el llibre, perquè vaig escriure el llibre perquè ja ho aplicava. Jo crec que des dels 30 i pocs anys, quan tenia algun incident d'imprudència amb els cotxes, que la gent et pita, jo saps què feia? Baixava la finestreta i sense tenir raó o tenint-la, no m'ho preguntava mai. Sempre deia, disculpi. I la gent es sorprenia. La gent que em volia fotre la bronca, molts deien, no, sí, he sigut jo, però primer m'estava pagant la bronca. O després em deien, no, doncs no ha passat res. O sigui, per què hem d'anar per la vida a la defensiva? Però avui en dia creus que la gent està preparada per acceptar això? Jo ho segueixo, És a dir, ho segueixo fent. No, que segurament que sí, però tu creus que està molt adaptada per saber que si tu realment hi ha una cosa que tu creus que no has tingut res de culpa, acceptar que potser hi ha un diàleg amb la persona aquella i acabes dient que disculpi, però tu creus que hi ha molta gent que ho fa, això? No, poca gent. Però per això ho proposo, perquè fem més. Mira, Es comprin el llibre, tu. l'última anècdota no farà ni un any. Pujant pel carrer Aribau, per girar per Via Augusta, un taxi i jo assenyalant. I el taxi no em deixava passar, jo anava assenyalant. I al final vam haver de frenar els dos. El taxista va baixar la finestreta amb una cara de... I jo també vaig baixar la finestreta i li vaig dir, disculpi. I diu, però què passa, que vostè no sap conduir? Dic, no, per això li demano disculpes. Es va acabar el problema. Si l'altre reflexiona dirà, m'han tratat de tonto. Sí. Pues va reaccionar bé, va veure que jo no busco conflictes, si els conflictes a la vida ja venen sense que els busquis. Si a sobre anem per la vida creient que estem per sobre dels altres o que nosaltres estem encertats i els altres estan errats, aleshores els grans errats serem nosaltres. Una cosa, Antonio, però tu creus que d'un temps a una part això ha anat pitjor o ha anat millor? No, és a dir, estem a pitjor, cada vegada estem més neuròtics. Per això, Antonio,
permetem que agafi del teu text Sí. del web, que és que les 4 línies que he llegit ja en tinc prou. Vull dir, dius que tenim 4 poders. Sí? I això crec que en línia del que acabes de dir. Intel·ligència, Sí. actitud, Sí. voluntat, espera't, i bondat, Sí. que és la quarta, la que La que màxima... les altres les tenia molt... El màxim poder amb la persona és la bondat, però la bondat bona, perquè hi ha una bondat dolenta. De fet, els 4 poders són 4 potencials que adequadament gestionats es converteixen en poders. Per això després del substantiu incorporo el qualificatiu. És intel·ligència constructiva, actitud positiva, voluntat reforçada i bondat bona. Què és la bondat bona? Aquella bondat que sent bona per tothom no em perjudica a mi. Perquè quan jo sóc massa bo perquè necessito que tothom em valori o que tothom em premi o em recompensi, aleshores jo em sento idiota, sento que els altres s'aprofiten de mi i això no és bo ni per mi ni pels altres, perquè aleshores diré que els altres són superficials o egoistes o ingrats. O sigui, la bondat bona és aquella bondat que no la fem ni pel sentit del deure ni perquè ens recompensin ni ens estimin, sinó perquè ser bo és bo. I aleshores jo he de compartir allò que tinc. La gran pregunta, si tinc un abric l'he de donar a l'altre? Si en tinc 2, la bondat bona em diu que li he de donar a l'altre. Si només tinc un abric, aleshores jo hauria de fer un bon diàleg intern i dir, jo estic ben alimentat, sí, tinc una casa confortable, sí, aquest abric que porto jo li serà la vida a aquesta persona, sí, doncs aquell dia em puc quedar sense abric. Sí. Passo al terreny emocional de les emocions i de l'estimació. Seria bo que tothom, abans d'anar-se'n a l'altre barri, s'hagués enamorat alguna vegada de veritat a la seva vida? Això seria, per mi, ideal. Ja t'he dit que la meva teoria de la felicitat és això, estar content de la trajectòria vital que hem tingut. Si no s'ha enamorat mai a la vida... Jo penso que difícilment, amb la pressió ambiental que tenim, només amb realització personal no podríem viure. Necessitem estimar i sentir-nos estimats, sentir que som significatius pel proisme. I no oblidem que un dels plaers bàsics és la sexualitat. I ja sé que ara matrimoni i sexualitat no van de la mà, però a la meva generació encara anaven units. I et dic una cosa, fins i tot ara, amb la llibertat sexual, que estem patint o gaudint, segons cada un la pot interioritzar, la majoria d'homes i dones segueixen preferint una sexualitat contextualitzada amb l'amor que no sexe sense amor. Està la sexualitat sobrevalorada? Sí, perquè hem entrat en una sexualitat esportiva de funcionament, de creure que un gaudeix més perquè té més sexe, quan el que veritablement et fa gaudir del sexe no és la quantitat, sinó la qualitat. I repeteixo, quan un, a més de gaudi psicofísic, té plenitud psicoafectiva. Quan no només estàs alliberant la tensió sexual, sinó que estàs compartint afinitats, fusió afectiva, ser significatiu l'un per l'altre. Jo crec que el doctor López Ibor deia que l'amor és la conjunció de 2 ànimes i el contacte de 2 epidermis. Aquesta és la concepció que tinc de l'amor. No només el contacte de 2 epidermis, sinó també la comunió i conjunció i harmonia de 2 ànimes. En parla sobre decàlegs, sobre la seguretat personal, sobre l'amor i la parella i sobre la sexualitat. Sembla que siguin unes normes estàndard, però cada persona individual és un món. Es pot dir, és a dir, poden o no servir per tothom aquest decàleg? Bona pregunta. Ni serveixen per tothom ni serveixen al mateix moment.
però totes poden ser útils en algun sentit, en algun moment i per segons qui. De fet, hi ha molts clients meus o seguidors que ens envien comunicats o persones que m'han vingut a veure i em diuen, escolta, jo vaig llegir fa 5 anys aquest llibre seu i no em va dir res. I ara, no sé per què m'ha vingut el llibre, l'he tornat a agafar, me l'he tornat a llegir i alguns diuen, i m'han salvat la vida. No, la vida te la salves tu, evidentment, però aquell llibre en aquell moment ha tingut un determinat poder cautoritzador, revelador, consolador, superador, el que calgui. Jo crec que un dels grans problemes de la nostra societat és que mirem massa i llegim poc. O sigui, igual que defensava la ràdio, defenso la lectura. Hi ha temps per tot, tot és compatible. El gran problema és focalitzar-se en una cultura sense esforç. Entendre que la cultura només ha de ser divertiment, i el divertiment, evidentment, no és cultura. Altra cosa és que la cultura pugui ser divertida. Quan parlem del Quixot, tothom que ha llegit el Quixot l'ha gaudit, s'ha divertit, ha vist un exercici de creativitat, d'imaginació, de lliçó moral, d'aprenentatge. Bueno, el gran problema és creure que precisament com estem en una societat estrictament o excessivament frívola, resulta que només valorem el divertiment. I quan hi ha divertiment, difícilment hi ha creixement. Tu mateix has dit, Antoni, que encara continues treballant Sí. i allò. Bé. En l'actualitat, quins projectes tens que es puguis dir a futur i mig plaç que es puguin explicar, esclar? Doncs mira, precisament quan parlo de la realització personal, precisament diferencio diferents edats de la vida. Ja. Es parla de l'anècdota de Lara, de Planeta, que fa molts anys va tenir una depressió. Va anar López Ibor, que era el psiquiatre de referència en aquell moment a tota Espanya, i va arribar a la conclusió que el seu problema és que ja havia cobert el seu projecte vital i que si no trobava un nou projecte vital difícilment superaria la depressió. I aleshores Planeta va decidir la seva expansió mundial. O sigui, tots necessitem projectes de realització personal. No cal que sigui crear l'editorial espanyola més potent, pot ser anar a casa Papallones. I en definitiva, tots necessitem al·licients vitals. Quan som joves, l'al·licient és el projecte. Per exemple, quan jo vaig acabar la carrera, la il·lusió meva era exercir i escriure. Evidentment, per mi escriure un llibre és una realització personal, sí, però no tant com el primer llibre. El primer llibre, evidentment, la il·lusió de que em publiquéssim. Ara, jo ja sé que em publiquen les editorials. Les millors editorials només els hi he de portar el llibre. Per tant, la meva il·lusió és que aquest llibre funcioni, o que es tradueixi a diferents idiomes, o que veritablement assoleixi un èxit. Però per mi això ja no és una realització personal. No és un projecte de vida, és un al·licient vital. Mira. Per què? Perquè cada edat de la vida pot ser la millor a condició de que no vulguis que ho sigui de la mateixa manera. Jo ara necessito, als 76 anys, estudiar una altra carrera universitària. No la necessito, amb la que en tinc prou. Des de fa 40 anys, si no vaig malament, o si no vaig errat, digue'm-ho això, Antoni, si vaig bé, des de 40 anys, 13 llibres. Una assiduïtat molt regular, no? Perquè la veritat... Un cada 3 anys, sí. És un cada 3 anys, no? Més o menys. Quins ingredients aportes d'un llibre a un altre? Ja m'has dit que és continuació els uns als altres. Però, o sigui, quan tu fas un llibre i el següent té una continuació,
quins ingredients hi poses? Revises primer tot el que has fet i llavors explaies més els temes que has posat en el primer? Bona pregunta. Aviam, O un de l'altre, diguem-ho així? un parla del que sap, però escriu per saber. O sigui, jo quan escric un llibre utilitzo el meu coneixement, però reflexiono sobre el meu coneixement i aprofundeixo sobre el meu coneixement. Per tant, cada vegada que prenc forma el que escric, he donat un salt qualitatiu al meu coneixement. O sigui, sé del que vull escriure, però encara no sé com serà el llibre. Sé el que vull dir, però encara no sé com ho diré. I no diré fins quin punt ho diré. En aquest últim llibre he creat una nova teoria de la maduresa personal. Però jo no havia pensat escriure un llibre sobre la maduresa personal, sinó que és un llibre sobre com superar els conflictes de parella. Aleshores, explico com superant conflictes de parella les persones poden assolir la maduresa. I a partir d'aquí sento la necessitat d'explicar com s'assoleix la maduresa. Per tant, quan tu et preguntes coses, trobes respostes. Això se'n diu creativitat productiva, que és el màxim nivell de la creativitat. Hi ha una creativitat inicial, que és pensar coses, i hi ha una creativitat final. És que allò que has pensat prengui forma. I al prendre forma, millores la forma del que has pensat. Això és la creativitat productiva. Permetem una pregunta. Tu arregles problemes o ajudes a solucionar-los. Amb llibres, suposo que amb conferències... I amb teràpia encara, també. Això que anava a preguntar. Sí. És a dir, si algú té un problema dels molts que hem parlat aquí, et pot vindre a veure i tu els orientes. Això és la primera part. Molts els derivo ja, perquè... Sí. Ja treballo amb teràpia selectivament. Si no ho derivo a col·legues meus més joves, però, per exemple, persones que volen treballar amb mi perquè sintonitzen amb el meu model i volen que els atengui jo els segueixo atenent, sí. I després et volia, perdona, i només la segona pregunta, és que estava, abans que s'ha manat una mica la idea, i estic pensant, veig molta gent, jo tinc ja una edat que ja veig molts jubilats al voltant meu, molts. I la veritat és que veig molts que estan desperdiciant la vida, vull dir, tu deies projectes i les idees estan claríssimes. Tens que tindre sempre un objectiu pel dia següent. Tens que aixecar-te al matí. Vitals. Bueno, resumint-lo, com tu molt bé has dit. Quin consell podem donar a tots els que es jubilen que no saben què fer demà? Doncs mira... No sé, suposo que amb els oients devem tindre alguns, que ho estan a punt, i que diuen, és que jo no he tingut temps de desenvolupar cap hobby, i després comencen a veure molta tele, molt sofà, primer caminen una miqueta, però no sé. I redundant amb la pregunta que fa el Ramon, no podria haver-hi algú que el que li agrada és precisament, després d'haver pencat tant a la seva vida, no fer res, i li agrada no fer res. Bueno, si li agrada. Clar, si li agrada. Sí, però utilitza el temps de manera profitosa. O necessitem realització personal o necessitem hobbies gratificants. I una adequada combinació de les dues coses és una bona opció. Mira, ja que defenso la bondat bona, ara faré un exercici de bondat bona i en lloc de recomanar un llibre meu, recomanaré el llibre, 2 llibres de col·legues meus, que si se'l llegeixen trobaran una mica resposta al que tu em preguntaves, Ramon. Un és el del Francesc Miralles, l'Ikigai. És un llibre que ha tingut molt èxit. Ikigai és una paraula japonesa que vol dir més o menys això, al·licient vital. I ell va fer un estudi amb un altre escriptor. Van anar a la isla del Japó, on viuen les persones de més anys de tot el món. O sigui, hi ha un índex de persones de més de 100 anys que no està cap arreu del món, a cap lloc del món. I aleshores van anar preguntant. I el tema és que aquestes persones s'aixecaven pel matí amb coses a fer, coses gratificants. I per tant, l'ikigai és aquesta motivació de voler gaudir aquell dia que tens per davant.
llibre recomanable, el Ikigai del Francesc Miralles, i l'altre de l'Àlex Rovira, La bona sort, o el mètode de la bona sort, La bona sort, que diu que la bona sort te la crees tu Del que amb la està teva actitud positiva. Pues aquí tens 2 llibres que a més han tingut una projecció mundial i que ens poden ajudar a... Deia un professor meu de la facultat que no hem d'afegir anys a la vida, sinó vida als anys. I quan un s'aixeca pel matí amb coses a fer, amb incentius, amb ocupacions, amb una manera d'expressar coses que el fan gaudir o que el fan sentir realitzat o que el fan sentir útil existencialment. O sigui, quantes persones quan es jubilen es moren perquè no troben el seu ikigai. I quantes, recordo el cas, un dia presentant el meu llibre La felicitat personal, vaig coincidir amb l'executiu d'una empresa que s'acabava de jubilar i deia, mira, he tingut la sort que ara que m'he jubilat he tornat a recuperar l'afició que tenia de jove, que era fer teatre. I va començar a fer teatre amateur. Amb la bona sort que el van veure a la televisió i li van oferir un personatge i va estar fent aquell personatge 4 anys, aquelles novel·les que feia anys a TV3. En definitiva, he sigut feliç com a l'executiu i ara sóc feliç recuperant la meva il·lusió, la meva vocació juvenil. Hem de tenir joia de viure, però aquesta joia de viure no ens la podem inventar. Si tu no saps què fer, no facis res fins que trobis el que vols fer. Hi ha una frase ara que dius això, diu que diu què s'ha de fer quan no se sap què fer? I la resposta és no fer res. Sí, i ja et vindrà. L'assaig-error és un sistema, però l'assaig-error, amb el fons, tu estàs triant. O sigui, fes esport. Bueno, faràs un esport que sigui bo per tu i que sigui gratificant per tu. No faràs un esport que no t'agradi. Bueno. Un amic meu que era enamorat de l'esquí, quan va veure que no podia esquiar, es va passar al golf i a partir d'aleshores Típic. el seu al·licient era el golf. És el que diu el Ramon, és molt típic. El golf és bastant violent. Sí. En qualsevol cas, que el tema és això, al·licients vitals. Per mi el meu al·licient vital és seguir treballant. Clar, a la meva edat treballo perquè m'agrada el que faig, em sento realitzat. I per tant, mentre no em deteriori cognitivament, pues seguiré treballant. Em sembla que et veig amb muchas luces. Sí. Pues gràcies. I la paraula treballar, tu no sé si et va... T'encaixa, Potser tindríem que buscar un sinònim a treballar, Sí, estic d'acord. És realització personal. Sí. De fet, el meu llibre, La felicitat personal, parlava de 3 maneres de gestionar la feina. La persona que sent realitzada, que som el 20%, no ho considerem treballar, perquè, sobretot els que som autònoms, no ens mana ningú, fem coses realitzadores, són bones per la societat i són bones per nosaltres. Els 50 estan conformats i tenen una certa realització personal i després, si tenen un hobby o una afició, també poden sentir-se perfectament en harmonia amb el seu projecte de vida. El gran problema és el 30% de la població i sobretot d'aquest 30% que fan el que no els agrada, la meitat que a més de fer el que no els agrada no poden fer el que sí els agradaria. Aquests són els que estan pitjor. Sí, està clar. Antoni, ara anem a passar, que estem a la part final ja, anem a passar a un joc. Ara farem un joc. El joc aquest es diu el tercer grau. El tercer grau aquí són preguntes que no tenen res a veure amb la feina ni amb el que fas i tal. És per conèixer una mica més a la persona, són preguntes socials, preguntes d'intuïció, preguntes de personalitat. Són de resposta ràpida, però si les vols complimentar, doncs les complimentes. I aquí tenim un jutge que és l'Eduard, que és el que està darrere de la finestra o del vidre, que és el que jutja
si el que dius tu li agrada o no li agrada. Em sembla molt bé. Si li agrada, sortirà un aplaudiment. Si no li agrada, sortirà aquella musiqueta, saps allò del moc, allò? Bueno, doncs allò. Vale? Perfecte. Estàs preparant? Estàs preparant, Antoni? Sí? Doncs vinga. Som-hi. Primera pregunta. Però siguem breus, dintre de la llonça siguem una mica breus. Correcte. Estímul resposta. Bueno, i si vols complementar una mica també és important. Sobre quin secret de família és necessari investigar? Sobre aquell que necessitis. Si no ho necessites, per què t'has de complicar la vida? A veure, què ens diu el nostre tècnic, l'Eduard? Li ha agradat. Primera, anem a per la segona. Quina és la recepta per ser fidel tota la vida? No, aquesta no la tinc. I no crec que la trobi ningú. Sí hi ha facilitadors de la fidelitat, que és la maduresa personal, perquè la persona madura és coherent amb el seu compromís voluntari de ser fidel per dues raons, perquè s'ho ha promès amb si mateix i perquè li ha promès a la seva parella. A més maduresa, més fidelitat. A veure què ens diu l'Eduard. Li ha agradat també. També li ha agradat tot. Tercera. Quin és el defecte que menys t'agrada de tu? Pues, que sóc una mica cregut. Però això em recorda un acudit de l'Eugeni. Sí. Jo quan era jove vaig ser el seu assessor artístic durant 3 anys i explicava un acudit que després me l'he incorporat i deia, yo antes era muy creído, pero ahora me he curado y ya soy perfecto. I quan en diuen i em parlen de la humilitat, jo crec que no cal ser humil. El que hem de procurar és no ser creguts. Un ha de saber el que val i el que ha aconseguit amb el seu esforç. Però això no ha de fer que senti ni per sobre ni per sota de ningú. Està bé. Eduard? Bueno, l'Eduard avui està enxufadíssim, tu. L'Eduard està enxufat avui. 3 molt bones respostes, molt bé. Quarta pregunta. Quina és la tonteria que et treu més de polleguera? Doncs mira, el que dèiem, quan més madur ets, menys coses et treuen de polleguera. Deia Confuci que només pot ser feliç sempre el que sap ser feliç amb tot. I si nosaltres som excessivament sensibles, posaríem en mans del proisme la nostra felicitat. La maduresa és la capacitat de gestionar adaptativament la realitat. Poques coses en treuen de polleguera. Potser l'única, pel que deia que potser sóc una mica cregut i ara m'estic tractant a mi mateix, aleshores potser les persones que diuen que la gent parla de massa frívolament quan resulta que els que estan parlant frívolament són ells. Són ells, molt bé. Eduard, sisplau, a veure, aviam. Aquesta no. No li ha agradat això. Això que tenia de polleguera, aquesta resposta no li ha agradat. Bueno, de moment tu ja has aprovat, Vale, ja. De moment ja has aprovat. Ja em va bé. 3 de 4. A més, em va bé una cura d'humilitat. Moltes gràcies. Cinquena. A qui se li podria negar el dret a casar-se? Jo crec que a ningú. Altra cosa, aquí el debat seria amb respecte a l'eugenèsia. O sigui, si haurien de tenir fills determinades persones que sabem que d'entrada aquells fills estaran destinats a tenir alguna problemàtica especial per algun dèficit de facultat, capacitat o disfuncionalitat. I evidentment, ningú pot disposar de la vida del proisme, però és cert que aquí tenim dels grans problemes de la nostra societat. Els éssers humans estem per ser compresos i acceptats, però alhora hem de posar límits a que determinats comportaments no tinguin un prejudici per terceres persones o per les persones que es puguin engendrar. Per això hi ha un gran debat amb el tema de l'eugenèsia.
A veure, Eduard. També li ha agradat, també li ha agradat. Bueno, Antoni, un èxit, tu. 4 de 5. Escolta'm, Gràcies, Eduard. escolta'm, el pròxim llibre el tens ja mig... Sí, ja li he entregat, sortirà el 17 de setembre. Ah, sí? Hombre, doncs el presentes aquí. Ja et dic que sí. Jo us felicito per la vostra feina. Veus? Esteu enamorats de la vostra feina. Molt, molt. La veritat és que molt. Això és el vostre La alicient veritat és que vital. molt. La veritat és que molt. Cada dilluns aprenem molt. És Sí, bo. exacte. Mira, és la paraula clau. No, és bo Aprenem molt, És aprenem bo molt. pels que escolten, és bo per vosaltres, Sí, sí, sí. és bo per tots. Sí, sí. Llarga vida al programa. Moltes Moltes gràcies. gràcies, Antoni, Gràcies. moltes gràcies. Bueno, ara continuem amb el programa i ara anem a la secció, posa la careta, sisplau, del Guateque. A veure, aviam.